Bueno, mos, trobem avui les quatre presidències dels Consells Comarcals de les Terres de l'Ebre, també les directores territorials de Salut, Treball, Afers Socials i Famílies i el director territorial d'Agricultura, en un objectiu clar, que és anticipar-nos als esdeveniments, preveure futurs escenaris en les campanyes de recollida de fruita, en concret de cítrics, al Baix Ebre i al Montsià, i la verema a la Terra Alta. Contarem també l'experiència importantíssima de la fruita dolça, la recollida de fruita dolça de la Ribera d'Ebre. La Gemma Carim després ens explicarà aquesta experiència. Una voluntat també clara, que és protegir a les persones que venen a treballar al nostre territori, protegir els empresaris i els productors i, evidentment, protegir els nostres veïns i veïnes. Per això és tan important que avui també hi siguin present les direccions territorials de treball, repeteixo, de salut i d'agricultura, per activar tots els radars sanitaris i socials, tenint en compte la situació de vulnerabilitat de les persones que venen a treballar en les campanyes de recollida de fruita. El nostre deure és alinear-nos en el sector privat per a procurar unes condicions laborals i de treballs òptimes. I parlo de l'àmbit laboral i perdó, de treball i de vida òptimes. Parlo de l'àmbit laboral i de la vida perquè és important incidir en les nostres polítiques a la jornada laboral, però també és importantíssim que incidim també en les estones de descans. Les experiències en altres zones del nostre país recents ens diuen que se produeixen gran quantitat de contagis pel que fa a aquest col·lectiu, també en les zones de descans, i per tant hem d'estar molt atents en aquesta situació. El primer pas és fer una feina de prospecció, recollir dades, ja ho estem fent des dels Consells Comarcals, quants de temporers vindran a les diferents campanyes de recollida, a on pernoctaran, quin serà el seu mitjà de transport, quin tipus de contracte tenen a través d'un ETT, a través de borsa de treball o contracte directe, i totes aquelles dades que ens permetin fer una radiografia d'aquesta recollida de fruita i garantir la seguretat de tots plegats. De fet, la finalitat d'aquesta reunió en les direccions territorials d'Agricultura, de Salut i de Treball és precisament per poder establir protocols per a previndre el que ha passat a altres comarques catalanes, com ha sigut el cas de Lleida, el Segrià, de tal manera que, sabent que la recollida de la fruita, en aquest cas jo parlo pel cítric, comporta necessàriament el desplaçament de persones d'un lloc a l'altre i, de vegades, la convivència de persones, diguem, no al seu domicili, sinó a llocs de residència comú entre tots els temporers, pues, hem de mirar de fixar protocols que ens permetin anticipar-nos a la problemàtica que se'n pugui derivar de la contaminació per la pandèmia que estem patint del Covid. I, en fi, entenem que en l'ajuda de les direccions territorials que abans hem posat de relleu, serà la manera de coordinar esforços i evitar, o previndre com a mínim, en la intenció d'evitar, en fi, la propagació del Covid, en fi, anticipant-nos el que ha passat a altres comarques catalanes. La Ribera d'Ebre va ser la primera comarca d'aquí, de les Terres de l'Ebre, que se va veure immersa en plena pandèmia en l'inici de la campanya de la fruita dolça, en aquest cas de la cirera, i val a dir, com deia en Joan, que això només se pot afrontar des de les voluntats público i privades, treballant molt transversalment i fent una bona gestió al costat dels nostres empresaris i tindre, com tot el que tenim ara, molt, molt abonat el terreny, diguéssim, de qui venen, on venen. És cert que aquest any se van contractar menys persones i també es va donar prioritat a gent de casa nostra. Però hi ha un intercanvi molt gran i per això penso que també, ara que ens començarà la campanya dels cítrics, en una gent que ja va col·laborar, perquè molts dels que van vindre, de les 700 persones que van estar treballant a la Ribera, a la campanya de la cirera, provenien dels cítrics de Baix Ebre i de Montsià. Aleshores, seran una gent que estarà ja acostumada en aquests protocols. I, bueno, i és molt, molt important el contacte que s'hagi de tindre, la relació també amb les empreses que ocupen més mà d'obra. En aquests protocols veureu que també es compta en tindre uns espais perquè en cas d'un contagi se pugui aïllar si no tenen un domicili permanent. I penso jo que en aquesta voluntat de control de tots els treballadors, pues les campanyes aniran bé i no s'ha de patir, però això sí, hem de treballar públics i privats molt, molt a la una.
Ara encara a la Ribera estem en la fruita dolça de pinyol, estem encara en préssecs i totes les prunasses, i a hores d'ara, que portem treballant-hi des de l'abril, hem de dir que no hem tingut cap cas de contagi greu i ens n'hem sortit. Per això també les bones pràctiques s'han de dir, perquè ja que les males notícies corren molt, amb bona feina i sent molt curosos, ens en sortirem. A la Terra Alta, el moment en què la vinya requeria la poda en verd, estàvem just en ple confinament, vam estar parlant en el sector agroalimentari, en els pagesos de la comarca, i vam arribar a un acord de fer una borsa de treball adreçada als temporers amb la finalitat de cobrir aquesta necessitat que tenien els pagesos d'una forma ordenada, amb la finalitat també de veure quina era l'oferta, quina era la demanda i poder tindre d'una forma més acotada totes les necessitats controlades respecte al que són els equips de protecció i totes les mesures de seguretat que requereixen la situació i que ara continuaran requerint. A finals d'agost se preveu l'inici de la campanya de la verema, per tant, requerim novament de dotació de temporers a la comarca per poder collir el raïm que vindrà per a la propera temporada. La finalitat i la iniciativa, després de parlar amb els pagesos, continua sent optant per aquesta borsa de temporers i bueno, en aquesta reunió ho posarem tot damunt la taula en la resta de presidències per a veure si d'alguna manera podem relacionar i fer propostes en comú, sempre pensant en que tot allò que surti des dels Consells Comarcals sigui d'acord en les mesures de seguretat i sempre pactat i treballat en els serveis territorials i les direccions dels serveis territorials que ja estan directament implicades i relacionades. Hem d'intentar treballar de forma precisa, concisa, intentar ajudar al sector agroalimentari, però a la vegada ser prudents i ser molt precisos en totes les mesures que poguéssim tirar endavant.